Vestit de moros i pareceu pape. Ja el tens gravat? Sí, però no des del principi. Ah, tornem-ho a fer. Jo els guions me sé de memòria. Acció. Acció. Mira si sou inútils, que sou vestits de moros i pareceu pape. Com està la jefa? En el poble. La mare està allí sentada. Vent a paer. Hòstia, dime la caloria. Estàs gravant? Ja has eixit, pots manejar-te, eh?